Bona nit, avui fem un borregos i carquinyolis especial. Us volem explicar un nou projecte que hem començat a Ràdio Televisió Cardedeu i que ens fa molta il·lusió. El farem conjuntament amb l'Associació de Jubilats de Cardedeu i ens hem proposat recollir la memòria oral del nostre poble, dels cardedeuencs, de com van viure la guerra, la postguerra i el franquisme, i que són episodis que no tenim recollits justament aquí a Ràdio Televisió Cardedeu. En aquest borregos especial us detallarem com ho volem fer. Si ho voleu saber, doncs comencem. Ja sabeu que Ràdio Televisió Cardedeu passa per moments econòmics molt durs. Fa molt temps que no reben les subvencions de la Generalitat que ens han estat concedides i entre moltes de les propostes que hem rebut per remuntar la situació ha estat optar pel micromecenatge. Lligat a això, hi ha un projecte que volia impulsar l'Associació de Jubilats de Cardedeu, que era recuperar la memòria oral del nostre poble. Hem unit esforços i us presentem una campanya amb el següent vídeo. Televisió Cardedeu, és temps de repeticions. La Televisió de Cardedeu és un projecte que va néixer ja fa més de 3 dècades i de fet és la primera televisió local de l'estat espanyol. Al llarg d'aquests més de 30 anys s'ha recollit la història d'aquest poble. Ara tenim un projecte nou i és recollir la història una mica més lluny. Com va ser la vostra infància? Vareu viure la Guerra Civil? Vareu ser membres d'alguna associació cultural? Vareu ser presents quan Franco va inaugurar la planta d'aigües i va passar per la carretera? Podeu col·laborar de diverses maneres. Podeu ser protagonista explicant en primera persona les vostres vivències i també col·laborant econòmicament per finançar aquest projecte. Aquest és un projecte participatiu. Volem que tots us impliqueu i que ens quedi a tots aquest record. Ja ho heu vist, és un projecte de micromecenatge a través de la plataforma Verkami, que tot seguit us explicarem. Volem fer 4 DVDs sobre una sèrie documental sobre l'evolució de Cardedeu, la Guerra Civil, l'associació, l'associacionisme durant el franquisme i la vida escolar i familiar. Doncs ara ja toca presentar-vos els protagonistes que avui ens explicaran el projecte de Verkami, que volem començar amb l'Associació de Jubilats de Cardedeu. I comencem per l'artífex de tot això, de qui ens ha embolicat en aquest projecte, que és en Salvador Coll. Bona nit, Salvador. Molt bona nit. El segon és el Manel Calvet, que és el president de Ràdio Televisió Cardedeu. Bona nit, Manel. Hola, bona nit. També tenim en Joan Conchello, que ens parlarà justament de la vida familiar i escolar que volem parlar en aquests documentals. Bona nit, Joan. Bona nit. I finalment tenim en Jordi Castells, que serà un dels testimonis que participaran en el capítol dedicat sobretot a l'associacionisme. Bona nit, Jordi, i benvingut a casa teva. Bona nit. Permeteu-me que comenci explicant a Manel una mica la situació en què està la tele ara mateix i que ens ha portat doncs, a optar per aquest finançament a través de micromecenatge, a través de Verkami. Manel. Bé, ja ho he explicat més d'una vegada, però potser hi ha gent que encara no té consciència del que passa. Fer televisió és car i la televisió de Cardedeu potser és la més barata de totes les televisions. Les fonts de finançament de la televisió de Cardedeu són bàsicament 3. Els socis, el que porten els socis, les subvencions i després també la producció que es pugui fer aquí. Els últims anys, amb motiu de la crisi que hi ha hagut, han disminuït les subvencions, que fonamentalment són de l'Ajuntament de Cardedeu i de la Generalitat. L'Ajuntament de Cardedeu, amb l'Ajuntament firmem un conveni cada any, ens comprometem a fer una sèrie de coses i tenim una aportació econòmica. I per part de la Generalitat hem tingut un problema, perquè
sí que tenim unes subvencions que ens han dit que ens pagarien, però portem 2 anys sense rebre aquests diners que ens hem hagut de gastar, a més, perquè això són sobre projectes que t'has hagut de gastar els diners i després et donen una part. Doncs aquesta part no ens l'han donat. I quan el número de socis passa una mica com a gairebé totes les entitats que any darrere any van desapareixent. Es van donant de baixa i més encara amb la situació aquesta que estem de crisi. El que fèiem era, fins fa poc, era recollir les notícies del més important que passava al poble. Perquè això pogués ser, teníem una persona professional, una persona que cobrava, era l'única persona que cobrava aquí a la televisió de Cardedeu, i que assegurava que pogués haver-hi el noticiari cada dilluns i cada dijous. Amb totes aquestes retallades hem hagut de prescindir d'aquesta persona perquè no la podíem pagar el sou. I la producció en aquests moments de la televisió de Cardedeu és bàsicament aquest programa, algun programa més que es fa, com Batalletes i alguna cosa més, i el que nosaltres voldríem és poder tornar a fer aquest informatiu a que per la televisió de Cardedeu sortissin les notícies del poble. Llavors ens hem d'adaptar a la situació a la que estem de la millor manera possible. Per una banda, hem fet una campanya de socis, que aprofito per tornar-ho a dir. Si us plau, si us estimeu aquest projecte, feu-vos socis de la televisió de Cardedeu i ajudareu al seu manteniment. I per una altra banda, intentem fer solucions imaginatives com aquesta ara, que és factible gràcies a internet fer aquests projectes de micromecenatge. Fem aquest de la memòria oral de Cardedeu. Perquè la gent ho sàpiga, el projecte de micromecenatge consisteix fer petites aportacions que poden fer qualsevol persona, qualsevol d'això, a través d'internet, amb les quals obtens una recompensa, ja us explicarem quines hem preparat nosaltres, i a través d'això ens hem proposat ni més ni menys que aconseguir 6.000 euros en 40 dies, que no és poc. I ja us anirem explicant per això, desgranant com ho podeu aconseguir i què n'obtindreu a canvi. Amb això, la tele no vol, o sigui, tots aquests diners seran per finançar la televisió, és a dir, no seran només per produir el documental, perquè el documental el farem voluntàriament els col·laboradors de la televisió de Cardedeu, no? Sí, bàsicament, hi ha despeses, o sigui, hi ha despeses que s'han de cobrir, però bàsicament l'objectiu d'aquest projecte és doble. Per una cosa, fer aquest projecte que el trobem molt interessant de recollir la memòria d'aquestes persones que ja són grans, i per una altra banda, ajudar al finançament de la tele, a la continuïtat de la tele, i a veure si aviat és possible tornar a fer una programació normal. De fet, és una manera de finançar la televisió que és com la que es va fer l'any 1980, perquè el 1980, quan la gent, les persones que van impulsar aquesta televisió van decidir, doncs, això, aixecar, agafar les càmeres i sortir al carrer, van demanar aportacions a la gent de Cardedeu de 5.000 pessetes per fer-se socis. Doncs una mica és això, no? Sí, sí, sí. I això encara es pot fer, diguem, fent-se socis, això estem fent aportacions voluntàries, però en aquest cas és, a més, per finançar un projecte concret, que és aquest. I aquest projecte ens explicarà en Salvador, perquè ell va venir fa uns mesos a la tele i em va dir, jo vull fer això. Això que han fet en altres municipis, que és un DVD, recollint entrevistes a les persones grans de Cardedeu que expliquin la seva vida a Cardedeu, en aquest cas, des que van néixer fins... I sobretot això, els anys de la guerra, la postguerra, franquisme... No? Sí. Jo vaig conèixer aquest projecte fa un parell de mesos a Sant Pere de Vilamajor. L'Higini Herrero me'n va parlar amb gran entusiasme. Allà ja l'estan fent, allà una empresa privada se'ls va oferir per fer-ho. Sembla que ho ha fet a altres pobles. Ells ara van pel quart documental i allà té un èxit impressionant i em va encomanar el seu entusiasme. Vaig sortir d'allà amb un parell de DVDs i l'endemà ja estava a casa del Manel Calvet portant-los i que hem de parlar d'això, hem de parlar d'això. I sí, les converses van començar, diverses converses, la cosa va anar endavant, jo en veritat em vaig entusiasmant, vaig anar trobant gent, anar-los parlant, tothom trobava el projecte aquest molt, molt interessant i al final hem decidit fer-ho
en quatre blocs, repartir-ho en quatre blocs, en quatre documentals. El primer seria l'evolució de Cardedeu. Seria aquí, entrevistarem en els 7 alcaldes que tenim vius, començant pel senyor Mas i acabant amb la senyora Calamanda Vila, que cada un ens exposi tal com ha vist o com, tal com va poder governar en el seu dia Cardedeu, què va fer i què va deixar de fer o què no va poder fer. Aquí també hi haurà, per no sigui solament els alcaldes, també ho manirem amb un parell de fets, que també que és com pot ser un... Parlàvem de fet de parlar de la construcció de la planta d'aigües de Cardedeu, amb la inauguració del Franco després, que va passar per Cardedeu, va ser tot una efemèride, que tenim fotografies, vull dir, va fer la famosa aturada del Joan Martí, que s'ha posat davant del cotxe del Franco, que el va aturar i li va fer baixar el seu ajudant. Una mica de Mr. Marshall, la Cardedeuenca. Sí, sí, i a recollir la capsa de borregos, aquest seria un, l'evolució del poble. Després, l'altre segon seria la Guerra Civil. La Guerra Civil, ja hem parlat amb bastanta gent que tenien 4, 5, 6, 10 anys al moment de la guerra i recorden des dels bombardejos, alguna va veure com es cremava l'església i bueno, és bastant, bastant interessant. Ens faltaria trobar, que no el trobem, i sembla ser que hi ha algú que va anar a la guerra, va anar al front. Necessitem trobar alguna persona que pugui tenir 91, 92 anys o 93 en aquests moments, que no l'hem pogut localitzar, que sembla que va anar al front i ens faltaria la persona aquesta, però de moment no... Des d'aquí aprofitem per fer sí, aquesta crida. Sí, sí, alguna sí, persona, sí, suposo es pot trucar aquí, sí. O hi ha un telèfon d'aquí que el pot trucar. El telèfon de la tele és el de sempre, el de 938461502. Ens podeu trucar si coneixeu algú que hagi viscut doncs, això la guerra, que hagi estat al front, a la Batalla de l'Ebre, en aquest cas. O també ens podeu enviar un correu a tele@rtbc.cat. Ja ho anirem dient al llarg del programa, però... Què més? El tercer documental, seria l'associacionisme durant el franquisme. Als anys 60, a través del padre Coloma, que va ser, no sé si prior o coadjutor de la parròquia, va organitzar, va fer tot un moviment amb el jovent d'aquella època, que realment va donar un esclat de color en el poble impressionant. Clar, jo tenia 10 o 11 anys i jo el que vaig viure més van ser les famoses atalaies. Les atalaies eren uns actes, aquí hi ha alguns programes, en què es feien 7 o 8, es repartia en 7 o 8 actes, des d'un que feia una petita conferència, una petita obra de teatre, i sempre al final venia un cantant. En aquell moment els 16 jutges ja començaven a estar, doncs, ja se'n parlava molt d'ells, i sempre es portava algú, l'Espinàs, l'Escamilla, i realment el que va ser impressionant va ser el dia del Raimon. El dematí estava prohibit i sort que el mossèn Joan Roldán va anar al govern civil acompanyat d'un dels organitzadors ensenyant el concordat entre la Santa Seu i el govern espanyol i això va permetre poder fer l'actuació del Raimon amb un esbarjo ple a vessar i impressionant. Jo tenia 11 o 12 anys i recordo va ser bueno, l'esbarjo, la vegada que he vist més bullir l'esbarjo d'ambient amb el Raimon aquell. En Jordi diu que sí. Va ser... Sí, sí. Sí, sí. Sí, va ser així, eh? Realment l'associacionisme va ser molt important, hem pogut connectar amb pràcticament tots els que m'han portat no viu cap a Cardedeu, però he pogut parlar amb ells i tots em tenien moltes ganes d'arribar-se un dia aquí i explicar l'experiència. El padre Colom encara és viu, està a Girona en aquests moments i estem pendents d'anar a l'entrevistar, està no, molt gran. Això ho tenim pràcticament. Sí, sí, pràcticament un dia d'aquests pues, anar a Girona a fer l'entrevista amb ell. Bé, després quan... S'acaba l'associacionisme, sobre el 68, ja suposo que ells ja tenien altres interessos, tots van anar marxant, per estudis, el que sigui, i comença ja a agafar empenta el gat. El gat va agafar... I bueno, jo ara he estat repassant, la veritat, jo vaig estar dient el començament del gat, i ara he estat repassant, sobretot, gràcies al Víctor Busquets, que és un arxiver impressionant, perquè guarda tot, i vas a casa seva i dius, si t'agrada la història del poble, allà disfrutes impressionant, perquè guarda tot, papers, programes, entrades, guarda tot. I llavors, carpeta del gat, un moment, clac, treu la carpeta del gat. És carpeta del Associació Parroquial de Joves, clac. La Guerra Civil, a Cardedeu. És impressionant, quasi es mereix un homenatge per la feinada que té de formigueta, d'anar agafant cosetes i anar se'ls posant allà, és impressionant. Llavors, ens hem pogut documentar molt. Jo realment he quedat... Tot el que havia... Dic, al començament hi vaig ser-hi, després ja vaig anar a l'Emili, casament, els fills, vull dir, et vas decantant una mica i anaves a les activitats, però ara, quan he repassat tot el que es va arribar a fer el gat en aquells anys, ja us ho explica el Jordi Castells, és... Brutal. Des que vam començar la primera nit de foc, que no sabíem, perquè en aquell moment no tens ni internet, la majoria de cases no teníem ni telèfon, no sabies com contactar els grups. I sé que ens vam anar a l'aplec de Matagalls amb aquest full.
i vam repartir aquest full, dient que volíem organitzar una nit de foc, qui volgués venir a actuar, que truqués al telèfon 12 de Cardedeu. Va ser impressionant. Cap... Sí, que l'estan ensenyant per la televisió. Al cap d'un mes ja fèiem la nit de foc amb 15 grups, un èxit impressionant, quasi 2.000 persones potser allà els pinetons omplint. En aquell moment no hi havia res, la gent, pràcticament no hi havia ni discoteques ni res, i anar a passar una nit doncs, sense dormir els pinetons. I qui va fer el cartell? El cartell, els castells, suposo sempre en els artistes. No sé si tu o el teu germà va fer el cartell, el dibuix aquest, però sí, sí, va ser. I ens va anar molt bé perquè teníem d'espectador, que em venia acompanyat el Sloquetti, a l'Ovidi Montlló. I li vam anar a demanar si podia venir a fer una breu intervenció, i sí, sí, va arrodonir la festa. Això a part, i el Mike Absalon es deia... Sí, sí, sí. El Mike Absalon, que coneixia el Joan Grífols. Qui era? El Mike Absalon era un cantant de soul que estava a Calella. Ah. I no sé si el seu germà o ell, a mitjanit, el tenien d'anar a buscar, que eren els únics que tenien cotxe, anar a Calella a buscar-lo. Una furgoneta, dos cavalls, tronada. Amb la furgoneta, anar a buscar el Mike Absalon que vingués doncs, a actuar. El veu anar a buscar, perquè actués a Cardedeu. Sí, sí, i anar a tornar. Sí, jo, quan expliqueu ara aquestes dificultats de supervivència, nosaltres ens fan riure una mica. Sí. Perquè abans, o sigui, has necessitat molts diners per fer molta cosa, evidentment, però abans fèiem també molta cosa sense res. O sigui que, esclar, de vegades també cal més la voluntat que no pas els grans diners sobre la taula, que després no saps tampoc massa com distribuir-los. Jo penso que la capacitat és de la gent, humana, de tots vosaltres. Jo quan he arribat aquí, clar, pensant, ostres, la tele està ensorrada, no, d'allò, i em trobo aquí un estol de gent jove, que és com va arrencar això, i va arrencar amb aquest esperit. Llavors, jo penso, això no s'ensorra, això està bé. Que falten diners, bueno, per fer què? Pues, per exemple, per arreglar l'amplificador que s'ha trencat, sí, sí, l'hem d'enviar. Discussions que tenim perquè amb el la tele, una de les càmeres, l'hem de passar a buscar d'aquí dos dies, que s'ha trencat. Sí, jo m'ho conec. Perquè l'assegurança... Però és més important el valor humà que el tècnic. A veure, el que està claríssim és que sense la gent aquí no es faria res. I muntar-ho amb esperit d'escola. Sí. O sigui, nosaltres... al principi no ens n'adonàvem, però quan el nostre grup, el GAT, va durar molts anys, llavors sí que en un moment t'adones que pot ser una escola. I nosaltres, dintre del mateix grup, doncs, muntàvem cursos de tot, de teatre, de titelles, de gegants, que fèiem exposicions, en fi, era... nosaltres ens preparàvem per ser alguna cosa. I la prova és que amb els anys, o sigui, va passar amb el GAT el mateix que anys després va passar amb la tele, van sortir, jo què sé, entre 20, poder més de 20 persones, que es van dedicar, amb un ram o amb un altre, a treballar en el món de l'espectacle. Doncs jo el que diria és que vinguessis un dijous aquí també. Ara has vingut el dilluns, dijous és la classe. Dijous es fa la formació. I llavors ja veuries que hi ha l'altre aspecte també. Molt bé. El que passa sí que ens ha fallat, sí que ens ha fallat i hem fet un curs reglat oficial, que ho hem perseguit molts anys i de fet havíem de començar el curs que ve, però resulta que amb la crisi l'escola, bueno, Ginebró, que ho havia de fer i tal, no veia clar els números i no s'ha fet oficial. Ja, però l'altre vine un dijous. Ja es havia anat amb el Jaume Morató, amb el Jaume Rodri, podíem amb Miquel Comas, a la universitat, amb en Serra Ramoneda, a parlar perquè des d'això ho acollís la universitat. Clar, d'intents se'n fan sempre. Però crec que el més important és la voluntat de ser-hi cada dilluns i ja està. I, esclar, la mostra és tota la penya que hi ha aquí, home. Vaja, jo canto un bravo i una excel·lència, home, un 10. I tant. Gràcies. Jordi, de part de tots, eh? Continuem amb el tema, per això. Sí, ara ens queda el quart bloc. El quart bloc és vida familiar i escola, i l'escola. I això potser millor que el Joan Conxello ens faci una petita... una prèvia, explica'm com eren els mestres en aquella època. Bueno, aquella època
no tenia res a veure amb el que actualment existeix. Penseu que, aviam, avui dia estem acostumats en què cada mestre és especialista d'alguna assignatura. En aquell temps, el que era mestre tenia el títol de mestre i servia per tot. I això també reflectia en els llibres. No teníem un llibre de matemàtiques, un llibre de ciències, un llibre de... No, no, teníem l'enciclopèdia, que allà hi era tot. I llavors, doncs, cadascú feia les coses amb el sentit comú que tenia. De fet, és clar, la vida, les feines que hi havia i el que es dedicaria a la gent, tampoc necessitaves especialitzacions, que en tot cas, si algú volia fer, després ja se'n anava a la universitat i ho feia. Però a l'escola primària, els nostres avis deien aprendre a llegir i escriure. Jo hi afegiria comptar, també, perquè, clar, les matemàtiques també són importants, encara que la gent els hi faci por, això de les matemàtiques. Que no sé per què, vull dir, això sempre m'ha estranyat. I la prova és que, per exemple, a la meva època que vaig viure al Museu de la Ciència, doncs normalment, quan rebia un grup, jo tantejava veure realment què hi venien a fer i com estaven aquella gent per enfocar el taller d'una manera o d'una altra, perquè m'adaptava, doncs, al grup que tenia al davant. I a vegades el preguntar... Clar, normalment venien dos professors. Trobaves amb un i et deia... No, no, jo no, és aquell... És que jo sóc de lletres. I què hi té a veure? I això no m'ho pots explicar. I llavors normalment el sortir i deia, bueno, què, has entès alguna cosa? Ah, no, no, sí, ho he entès i m'ha agradat. I això, dic, doncs veus, això de ser de lletres és una excusa per no voler atendre això. Bueno, ara m'hi hem ficat per allà on em demanen. Aquest matí ho parlàvem una mica. Quins són els personatges de Cardedeu dels quals volem parlar? Mestre Alexandri, per exemple, començant per aquí, els nacionals, l'acadèmia, com comentàveu abans... Un resum. Bé, això ens hauríem de sentar i parlar-ne una mica, però, esclar, suposo que cadascun dels que entrevistarem explicarà una mica el que ell ha viscut, el que tenia a l'entorn. És a dir, jo a l'entorn del mestre Alexandri sí que en puc parlar, perquè el fet que jo fes de mestre, vull dir, m'ho va proposar ell, escolta, t'agradaria estudiar per mestre, no sé què, no sé què em va veure, però... M'ho va dir, i sí, vaig seguir, vaig començar allà. I sóc un mestre que potser, després, quan va passant el temps, veus que hi ha gent que... molt teòrica, que sap explicar moltes coses, i jo a vegades em costa, perquè jo m'he format fent la feina, entens? No estudiant moltes coses. Per tant, un erudit i això no ho sóc. Però, en canvi, el tracte amb la gent, doncs, sembla ser que funciona. És a dir, que quan explico alguna cosa o això, doncs, la gent escolta. Vull dir, no sé... Ja és un mèrit. També aprofitem per demanar que tota aquella gent que tingui records, doncs, això de l'escola, del Granés, de Corbella, quan va començar, dels nacionals, i de l'acadèmia... Segons de quina època parles, estàs parlant de coses modernes. Sí, sí. Fotografies, el que sigui, vídeos, fins i tot. Igual algú té un enregistrament que ens ho faci arribar, que ho aprofitarem. Avui he parlat amb un avi que m'ha dit que havia anat a classes a l'Esbarjo. Abans de la guerra anaven a classe a l'Esbarjo, un sol mestre i 96 alumnes. 96 alumnes? Això és el que m'ha dit. Durant la guerra, un mestre per 96 alumnes. Jo 96 no els he tingut, 42 sí, i 43 també. El mestre no hi és, i l'alumne, ara és un avi, aquest el tindrem explicant-nos. I em va dir que durant la guerra es feien les classes a l'aire lliure, no les feien en un local tancat, sinó que estaven els pinetons, allà on fos, però sempre a l'aire lliure. M'ha comentat. Doncs això és el que descobrirem. Hem portat moltes fotografies. A mi, per exemple, m'agradaria que m'expliquessis l'episodi de la cremada de l'església. Tenim dues fotografies que vull... Aquí davant. Aquí, aquí. Que tu això ho saps molt bé. Aquí es podria llegir que vaig trobar aquest dia la crònica de la cremada del que va fer un periodista, com es va cremar l'església. Com es va cremar l'església. Després hi ha aquest altre. Si vols ensenyar aquest altre... Això és l'església per dins, cremada totalment, eh? Sí. I aquesta és exterior... Aquesta és cremant i l'altra és de fora.
La 3 exterior, que és una vegada ja estava cremada, i amb barrots, perquè no d'això. Diu, el caient de la tarda del dia 21 de juliol de 1936, o sigui, 3 dies després de l'aixecament, 3 dies, ràpid ja, uns homes armats, acompanyats d'algunes dones, arribaren al poble amb autoòmnibus, tirant trets en l'aire per imposar temença. Trencaren a cops de mall el cap de la imatge de Sant Antoni que hi havia a la cantonada de la plaça Clavé, amb el nom del Sant. Després es dirigiren a l'església, que n'obriren les portes a cop de punta de taulons, i una vegada dins amuntegaren els bancs i altres objectes. Els ruixaren amb benzina i allà mateix hi prengueren foc. Prop de les 8 de la vespre, aquells homes abandonaren el poble. Els veïns acudiren precipitadament a la porta del temple, en el que no hi pogueren entrar, perquè els barrava el pas una gran cortina ígnia. Malgrat els intents dels més decidits per franquejar-la, tot esforç va resultar estèril. Les llamarades devoraven totalment el que havia estat l'altar major. Això també, a més, tenim constància que podrien haver-hi fotografies i més... I alguna més, i he trobat ja un parell de persones que de petits, 5-6 anys, van anar a veure... Una els va dir al seu pare, veniu amb mi que veureu una cosa que mai més tornareu a veure. I va veure com cremaven l'església. El pare va agafar els tres fills petits i els va portar a veure com cremava l'església. Explica més. Què li va passar al senyor? Bueno, aquell ja el descobrirem, ja ens ho explicaran. Aquell ja ho descobrirem. Aquell ja ho descobrirem, que són les moltes coses que queden per descobrir. Surten moltes curiositats. Surten buscant papers i buscant informació. Aquí he trobat avui, m'han passat avui el que és el paper d'allistament quan un senyor tenia d'anar al front. Diu, Ajuntament de Cardedeu, traslladant-vos ordre superior, us poso en coneixement que teniu l'obligació de presentar-vos el dia 7 de corrent, el 7 del corrent, al Centre d'Instrucció Militar de Granollers, proveït de manta, cullera, forquilla i cantimplora. Cardedeu, 4 de desembre del 1937. L'alcalde sembla que firmi un tal Puig. O sigui, és tan important, no donaven ni cullera ni forquilla, ja devia ser... La intendència estava... I bé, van sortint moltes coses curioses. També hem trobat un altre document en el que es crea unes colònies per nens refugiats a Vilalba, i a qui va dirigit, que almenys la Generalitat d'aquell moment considerava que Vilalba perteneixia a Cardedeu. És curiós aquest document, firmat pel conseller de Governació i Social, dirigit a Manso Vilalba de Cardedeu. Això ho hem de descobrir, doncs. Sí, aniran sortint, cada vegada aniran sortint més petits detalls d'aquests. Com l'altra cosa. Clar, aquell moment, l'Associació Parroquial de Joves, aquí es va publicar en un llibre sobre el franquisme al Vallès Oriental, que resulta que els xicots aquells, pel sol fet d'organitzar conferències, estaven fitxats per la policia, com uns grans malfactors. Aquí tenim els noms dels... que seran ells, esperem que vinguin. Aquí va recopilar el senyor Garriga, l'historiador de Granollers, va recopilar la seva fitxa policial, que aquí consta que el sol fet d'organitzar conferències sota el nom d'Atalaies, això ja es mereixien, doncs, que consti la seva fitxa policial. També heu portat molts cartells d'aquestes nits de folk, nits de jazz, que es van organitzar molt a posteriorment. Abans heu comentat, va venir el Raimon, no? Qui més? Perquè figures del jazz impressionants que ara costarien... Jordi, passa la paraula. Sí, aviam, durant els anys que nosaltres vam estar actius, evidentment, clar, jo veig aquí el Paco Ibáñez, clar, figura clau. El Raimon havia vingut als Pinatons en un moment també importantíssim. O sigui, quan va venir al setembre, a l'agost, a la plaça del Sol de Gràcia, que també havia actuat, allà hi havia hagut tiros, trets de pistola. Va venir actuant als Pinatons i la Guàrdia Civil va envoltar tots els Pinatons. Jo en aquell moment era el responsable i el senyor Viure, que era alcalde, em va dir tu aquí al meu costat. Clar, jo em vaig passar tot el concert del Raimon al costat del senyor Viure, que no li interessava per res, el Raimon. I em deia, mira, que canta malament, eh? I, esclar,
En fi. Clar, el del jazz, clar, tenim aquí... L'últim cartell que es va fer va ser esplèndid. En aquí ja arrencàvem o ens quedàvem allà on érem. I realment ens vam quedar allà on érem, perquè l'última nit va ser de molta categoria. I llavors això no es podia suportar. I nosaltres tancàvem els pinatons d'una manera molt innocent. Quin any era això, el 77? Això és l'any 80, poder... Ostres, ara no ho sé veure. El 81. I el tancàvem d'una manera molt innocent, perquè tot ens ho fèiem nosaltres. Amb els anys resulta que anaves trobant gent que tothom es colava, ningú pagava. Però bé, sempre hi havia algú de bona fe que deixava els diners al guixeta i amb això pagàvem els músics. I amb el que es feia al bar. Clar, la Carrie Smith, el Tete Montoliu, McCoy Tyner, les Tanguets, amb els seus acompanyants, era un cartell de primera línia. I nosaltres vam aconseguir fer 10 anys de festivals amb noms molt importants, molt importants. Sense subvenció, sense permís, sense res, de res, de res. Només amb la voluntat de voler-ho fer. Bé, aquí està, no sé, el Salvador, que deia, ostres, aquí hauríem de dedicar un capítol. Jo penso que s'ho mereix, perquè ahir, abans d'ahir que en parlàvem, aquí també van arrencar moltes inquietuds de gent que llavors venia... O sigui, la música en aquest poble era com si no existís. De cop i volta, per això, per el que es feia en el carrilet, per el que es feia amb associacions diverses, es va intentar de fer molta música. I això atrapa amb un o altre. I aquí jo llegi ara, en aquesta nota, que ja ni me'n recordava que hagués sortit, però nosaltres vam empènyer dalt de l'escenari, per exemple, el Sant Martí, que ara mateix és un guitarrista sensacional i que el convoquen a tot arreu com a primera figura. El Xavi Herrera, l'Andreu, que era un noi que venia a estiuejar, el Joan Anton Mas, en fi, o sigui, gent, i aquí podíem afegir-hi, doncs, l'Enriquilla, el Xavi Fort, gent que van créixer una mica amb aquests concerts que feien, perquè ells eren molt petits i lluitaven amb els seus pares perquè els deixessin anar al festival. Clar, això com ho expliquen ara, és important, és important. O sigui que van fer una bona feina, penso. L'altre dia, Salvador, em comentaves que fins i tot els mateixos organitzadors del Canet Rock havien vingut a Cardedeu a veure... La segona nit van estar aquí. La segona nit vam estar parlant al dematí amb el Mainart, no sé si era el Joan Ramon Mainart, no recordo el nom que era, que havien vingut allà a veure com ho havíem fet, com ho havíem organitzat. Vam estar comentant-ho amb ells. Clar, ells hi ha un cert aire de suficiència, perquè nosaltres ho superarem. I sí, sí, l'any següent ja van començar ja les 6 hores de Canet. Penso que va ser primer el nom aquest i ja van anar tirant. Però aquí es va anar mantenint, encara es va anar portant. Es van portar noms encara molt importants aquí. Hi havia un festival que es va fer de... Ostres, no tinc el programa. Lo del folk va anar desapareixent, esclar, estem parlant dels anys principis dels 70. I, esclar, època hippie total, vull dir que tot era allò de la cançoneta i anar fent. I de mica en mica això va agafar més solidesa, més consistència. I llavors ja venien, jo què sé, la Maria del Mar, el Raimon, l'Ovidi Montlló, el Cisa, en fi, gent ja que tenien una certa envergadura dintre de... Però era també per tenir un cap de cartell que fes goig. Sí, perquè jo he trobat l'any 76, va ser l'última nit de folk, el 76, i es van fer amb cançons de diferents països. Andalusia, Aragó, Castella, Catalunya, Galícia i València, vull dir que... amb els valencians del Tall, el Rafael Subirachs per part de Catalunya, el Carlos Cano d'Andalusia, la Bullonera d'Aragó, Castella de l'Elisa Serna, vull dir que realment tindria que va ser l'última vegada. I eren gent que omplien teatres, i tant.
Molt, molt bo. En tenim fotografies, però imatges gravades? Hi ha coses. Pensa que... Sí, sí, hi ha... Hi ha jo coses. Jo li té una capsa, diu que ja surten fotos. Sí, sí. El que passa que nosaltres, organitzadors, no teníem temps de tirar fotografies. Bueno, ja teníem, massa ja teníem el fotògraf, ja el teníem. Bueno, el fotògraf, però te refiaves sí, el dia que venia. No, però l'Enric Quintana pujava sempre, la motoreta de Mataró pujava sempre, sí, sí. Pujava sempre a fer les fotos l'Enric Quintana, i les cròniques del Correu Català, del Francesc Puigdegut, sí, sí. Estan il·lustrades amb fotos de l'Enric Quintana. Passa que jo, quan al anar a fer això, dic, ostres, què se deu haver fet de l'Enric, perquè no el vivis més des d'aquella època, i poso en el Google, Enric Quintana, fotògraf de Mataró, i em surt la seva esquela. Feia un any que es havia mort. Busco més informació. Una part del seu arxiu va anar a parar a l'Arxiu Municipal de Mataró. Allà em diuen que van triar els negatius, i més tenen 6.000 fotos corresponents a Mataró, perquè ell havia sigut el gran fotògraf de la transició a Mataró, totes les vagues de Mataró, els partits polítics, tot això era el gran fotògraf. Ell es va convertir, també va començar amb nosaltres, perquè veníem amb una càmera molt senzilla, i llavors va fer el gran fotògraf. I ara estic empaitant els altres negatius, que m'han dit on eren, però que estan en una pila allà, diu que n'hi ha nils per triar. A veure si estem de sort que ens troben els negatius de Cardedeu i podem també mostrar les... Però sembla que en Castells en té alguna en una capsa i sortirà alguna foto. Però seran imatges inèdites, pràcticament. Sí, sí, perquè ben poca gent haurà vist aquestes imatges. Ben poca gent. També comptem amb l'arxiu del museu, que ens cedirà imatges de Pau Fortbardés, el fotògraf de Cardedeu de finals del segle XIX, principis del segle XX. La família va donar els negatius al museu, els està digitalitzant, i també els podrem utilitzar per il·lustrar aquestes imatges de principis de segle que aquí no tenim i no hem recollit. Què més d'això? M'agradaria que expliquessis una mica, Salvador, el perfil del Padre Coloma. Perquè hi ha molta gent que, bueno, que igual no sap qui és, no? Clar, això ens queda... El Padre Coloma li van dedicar tot un llibre, que és aquest. No sé si la càmera es veu. Suposo molta gent el té. Sí, mantén-lo així, ara l'enganxarem. El Joan m'ha dit que no el tenia, que no el coneixia, en Joan. Es va fer tot un llibre explicant el que era el Padre Coloma i l'Associació de Joves Parroquials de l'any 60. Aquest bon home era un dels dominics que estaven aquí al convent, aquí al costat. Sí, sí. I el van nomenar, no sé si la paraula vicari o coadjutor, d'ajudant a mossèn Roldán. I, esclar, aquella potser ara diria, ostres, quin home més carca, però bé, als anys 60 era un home superobert. No, i tant. Jo que era un home molt obert, jo el vaig tractar, esclar, jo era escolar aquell moment, i el vaig tractar, un home superobert, un home molt dinàmic, jovial, una persona molt maca, molt maca. I va començar a aglutinar tota una sèrie de jovent, que aquell moment, doncs, cadascú anava a la seva, i, bueno, s'explica, bueno, en reunions que sembla ser que era bastant escandalós, la gent el considerava un home escandalós perquè es quedava a les nits a fer reunions amb nois i noies, després no anava al convent a dormir, sinó que es quedava a dormir a casa d'algú i tal, però, bueno, va ser per mi tot un personatge i, la veritat, tinc moltes ganes del dia que es vagi a Girona a entrevistar-lo, de ser-hi present, per poder-lo tornar a conèixer després de tants anys. Hi ha personatges que no tenim imatges aquí, vull dir que hi ha molta gent que fa molt temps que no el veu, i que segur que li farà molta il·lusió tornar-lo. Ara estem veient diverses imatges de Cardedeu que farem servir, que, per exemple, ara... Mira, es torna als dominics, precisament. Tenim el programa dels dominics. I ara veurem imatges de la visita de Franco a Cardedeu. Això és el dia que va passar, perquè es pot dir passar, no? Què va passar? Sí, sí, aquí comencen a passar en cotxe. Aquest moment, el Joan Martí ha aturat el cotxe, i surt el seu secretari, aquest que anava, el seu ajudant de camp, que anava vestit blanc, a recollir, doncs, el paquet amb els... Borregos. Amb els borregos. Amb el paquet amb els borregos. Va tastar els borregos de Cardedeu. Sí, sí, aquí estan totes les autoritats esperant que vingui. Es veu mossèn Joan Roldán, el senyor Viader, en Giró. Aquí hi ha algun dominic també per aquí entremig, tots esperant. Jo surto per allà darrere, també hi era jo. Les fotos són d'en Jordi Soler. Allà estava des de l'estació, va fer les fotos. I bé, va ser tot un aconteixement. Aquí tenim el famós programa de quan va venir el Raimon, que va ser que es havia suspès i a última hora, gràcies al concordat, es va poder fer. Una notícia de les nits de jazz a Cardedeu. Les nits de jazz. El dia que ja, bueno, quan això ho feien 10 anys, les de Laies, que comentàvem abans, d'aquestes organitzacions. Podem avançar, per exemple, ja, que aquest divendres anem a entrevistar Josep Mas, alcalde de Cardedeu. Quina època?
explica-ho. El Jordi Castells se'n recordarà més, que tenia molta, hi va tenir molta relació amb ell. No hem portat, hi ha un llibre... No, com a anys no ho sé, no, però... Els 69, els 70... 70 devia acabar, devia començar a viure el 70, no? No ho sé. Jo diria que el 70 devia acabar, Mas. No, jo penso que aquests festivals de jazz, això ho vam començar-ho amb el senyor Mas. I el senyor Mas mai ens va posar cap problema. Al contrari, ens encoratjava. Penso que ha estat l'alcalde més generós, més obert a les entitats i a la dinàmica cultural del jovent, perquè els jovent sempre són perillosos, perquè, ostres, proposen... Clar, però són, en definitiva, els que marquen pauta, obren finestres. I el senyor Mas, jo crec que és el que va donar la mà ja a l'any 70, vol dir que possiblement ho fos ja el 69, 68, 71... No, o sigui, per aquestes dates. A més a més, té un paper important a la indústria Cardedeu. Sí, però per deixar una anècdota, esclar, aquella època el GAT no tenia ni junta, ni estatuts, ni es demanaven, subvencions... Ni vam tenir mai. Ni havíem fet mai cap instància. Quan volies fer una cosa, doncs anaves a trobar l'alcalde. I un dia, ell, el seu germà, en Joan Viure i jo, que anava a demanar permís per fer la cavalcada de Reis. I vam anar a casa seva al carrer Acàcies. Vam trucar el timbre, renc... Ens surt l'Angelina, la seva senyora, diu, ostres, sí que em sap greu, perquè està al llit perquè l'han operat d'una hèrnia. Diu, vaig a veure com està. I puja, i baixa, diu, ja podeu passar. Imagineu l'efecte que fèiem, ell, el seu germà, amb un costat de llit, i en Joan Viure, jo, a l'altre. I anar-li demanant permís per si deixava fer la cavalcata de Reis. I tant, si ens ho deixo fer. Que no se'n feia. Que no se'n feia de cavalcata de Reis. Nosaltres les vam arrencar, les cavalcates de Reis. I va ser tot curiós anar a veure-la. Ara sembla que ja és, o sigui, des de fa 2.000 anys hi ha una cavalcada de Reis a cada poble, no és veritat. No, no, no. Ens ho explicareu, doncs. Bueno, va ser curiós perquè ens va rebre inclús el llit per anar-li a demanar permís per fer la cavalcada. Al final ens vam atrevir a demanar si hi havia alguna pela, però això no vam aconseguir-ho, però vam aconseguir el permís per fer la cavalcada i tota l'ajuda moral i fes falta logística de l'Ajuntament i, bueno, per fer-la. I això que comentava abans, aquest paper a la indústria Cardedeu, no?, com a propietari d'Intermàs. Sí, sí, jo el recordo, el senyor Mas, quan tenia una fusteria o ebenisteria a la carretera, al local on hi ha avui la perruqueria Mercè. Jo el recordo allà. Recordo allà, tenia un localet allà, l'home fent de fuster, el veies passant allà, treballant. Crec que amb el seu germà, penso que el seu germà hi estava amb ell. Era de Parets, va venir de Parets. I estava amb el seu germà allà treballant, recordo, crec que era. Sí, sí, amb el seu germà. I tot de cop i volta, i això esperem que ens ho expliqui, va començar, doncs, a... A darrere, en el carrer Hospital, crec que és el carrer Hospital, allà en un localet van començar a fer petites coses de plàstic, que em deia un que li havia fet de viatjant, un senyor, vaig parlar ahir, que li havia fet de viatjant, que va inventar el tap de plàstic per les ampolles de cava, que s'havia anat a Sant Sadurní a vendre caps de cava i no en vendre ni un, perquè la gent els ja tenia molt suro perquè volem el plàstic. I va ser l'única cosa que va... Sembla ser que l'única cosa que va tenir un petit fracàs amb els taps de... M'explicava aquest senyor, amb els taps de plàstic per les ampolles de cava. Però tot l'altre, bueno, és impressionant. Un emprenedor, un autodidacte, ell... Realment és impressionant el que va arribar a fer, perquè és un home de fuster, això, i a crear, doncs, la gran empresa, vull dir, és... I, esclar, anar per tot el món, relacionar-se amb tothom, vull dir, és... Veja, és un home digne d'admirar, el que va arribar a fer, Doncs que ho sapigueu, que l'anem a entrevistar aquest divendres i que estarà... Que si voleu escoltar les seves històries explicades per ell mateix, doncs el tindrem en el documental. Anem acabant, que ja portem una hora. Només ens queda... Us explicaré una mica breument el projecte de Verkami, de micromecenatge, en què podreu participar. Manel, et demano si pots explicar les aportacions que es poden fer a partir de demà, per cert, o encara no, a la web de Verkami. Vale. No, com has dit tu, a veure, això del micromecenatge és relativament nou, però ha tingut bastanta extensió. Hi ha gent que ja sap com funciona. Hi ha diferents webs que es dediquen a això. Nosaltres ho farem amb una empresa de Mataró, em sembla que és, no?, Verkami, que té ja bastants projectes, ha tirat endavant.
Bàsicament, el funcionament d'un micromecenatge d'aquests és que es presenta un projecte i aquest projecte es financia col·lectivament. Ja s'explica el que és el projecte i la col·laboració, a canvi de la col·laboració, no és una col·laboració a fons perdut, és allò, posem diners perquè això es faci, sinó que cada aportació té una, el que es diu, una recompensa. I en aquest cas hem fet una gradació de recompenses que comencen amb 10 euros, que és la bàsica, o sigui, la bàsica, diguem, la més baixa, la mínima, sí, que és, bueno, apareix als crèdits, no? Aquesta persona ha col·laborat amb aquest projecte fins ja un mecenatge, diguem, que és l'aportació de 500 euros, que, bueno, jo sé que a Cardedeu hi ha molts mecenes i suposo que col·laboraran en aquest cas. I hi ha una gradació, 10 euros, 15 euros, 30 euros, 45 euros, 60, 100, 300 i fins a arribar als 500. I llavors, cada aportació té la seva recompensa. Abans he dit la mínima, la bàsica, la mitjana, la normal, per dir-ho d'alguna forma, són 45 euros, que és que reps la sèrie completa dels 4 DVDs, a part d'aparèixer els crèdits i d'estar convidats a la presentació que es farà del projecte. A l'estrena del documental. A l'estrena. Hem d'acabar de lligar. Això mateix. Això ho estrenaríem de cara a l'octubre, és a dir, ara comencem la recollida dels diners, la gravació, ja heu vist que comencem aquesta mateixa setmana, el muntatge serà llarg, vull dir que preveiem això, setembre, octubre, doncs fer aquesta estrena. El que és important per això és que això, que tenim 40 dies per recollir aquests 6.000 euros que ens ajudaran a la televisió a continuar endavant, a pagar els equips, que són les despeses tècniques, ara mateix les que tenim, per fer aquest documental que ens portarà molta feina. Gràcies per tots per haver vingut. Recordo breument en tot cas les adreces per on podeu contactar amb nosaltres per si voleu col·laborar en el documental o aportar fotografies, aportar testimonis, el que sigui, el que ens pugui ajudar a reconstruir la història de Cardedeu des de principis del segle XX fins a mitjans, fins a transició, com si diguéssim. Ens podeu trobar a www.rtbc.cat, al Facebook, tenim la pàgina web del Facebook, que és /TelevisióCardedeu, i al Twitter, @RTBCCardedeu. Gràcies a tots per venir, per explicar, per... El Manel vol dir una cosa. Sí, no, ja per acabar d'explicar com funcionen els projectes aquests. O sigui, tu has dit allò de 40 dies que tenim, o sigui, es fixa un període de temps, es fixa el projecte, es fixen les recompenses i el que es necessita, els diners que es necessiten per fer aquest projecte. Hi ha 40 dies per completar el finançament aquest. I el que passa és que no es fa si no s'arriba a un mínim de diners, que és el 80%. Si es recull aquest mínim del 80%, el projecte tira endavant. Si no s'arriba a aquest 80%, diguem, les aportacions compromeses no es fan perquè el projecte no tira endavant. Per això fem una crida a la gent interessada que entri, que aporti els seus diners, a veure si arribem, com a mínim, a aquest 80% i el projecte pot tirar endavant, perquè si no es tindrà que aturar de base. Es tracta, com deies, de fer petites aportacions. Demanem de 15 a 45 euros o més, 100 i 200, que la possibilitat hi és, però amb petites aportacions d'això, de 15 a 45 euros, col·laborareu amb la tele, col·laborareu amb l'Associació de Jubilats per fer tot aquest projecte i, a més, podreu obtenir aquests DVDs una vegada tinguem finalitzats la sèrie documental i assistir a la presentació del documental. Ara sí, no? Gràcies a tots per haver vingut, per explicar, per fer aquestes petites pinzellades a les coses que volem explicar en aquest documental i ens tornem a trobar aquí quan el dia que us toqui ser els entrevistats, perquè ens ho expliqueu tot ben explicat, que avui hem anat molt ràpid. Gràcies a tots per venir. Gràcies. Molt bona nit. Amb vosaltres ens retrobem dilluns que ve. Sí que intentarem fer una mica de resum del que ha donat així el Sant Jordi, us explicarem una mica com la campanya, i això, feliç Sant Jordi, fins la setmana que ve.